Mireu com van quedar ahir les motos després de tota la jornada off-road pels Monegros. Realment van quedar ben maques de pols totes. Bon dia, som a l'hotel de Saragossa, a l'NH, molt cèntric, i ara són les 7:15. D'aquí 15 minuts obren el restaurant per nosaltres, per anar a esmorzar, i a les 8 en punt hem de sortir direcció al Toro d'Osborne. Avui ens espera un dia molt llarg, perquè tenim ruta pel matí i ruta per la tarda. Serà molt diferent de lo que vam fer ahir, que van ser pistes més ràpides. A veure què tal es va. Fins ara! Molt bon dia, ja estem aquí tots a punt. El David, el Jordi, el cap de ruta, el Toni, l'altre Toni, el Miquele. Allí tenim el Francesc, el Josep i la família, el Josep i el Carles. Tots a punt per arrencar. Així que, vámonos! Molt bon dia, riders! Estem al dia 2 de la ruta de Monegros, sortim de Saragossa a les 8:15 del matí i estem circulant pels carrerons de Saragossa, sortint de l'hotel i anem al primer objectiu del dia. Avui, com us he dit abans, serà un dia llarg, perquè el cap de ruta ha preparat una jornada molt completa on tenim coses maques per visitar tant matí com a la tarda. I la primera que ens toca ara és anar a visitar a un dels pocs i famosos toros d'Osborne. Bueno, ja ens hem trobat, havíem perdut a... ¡Hombre, el toro! Bueno, sortint de veure el toro d'Osborne, és el primer toro que veig de prop. Això ha sigut una imatge icònica des de la nostra infància, que es va fer molt famós per una bodega de vins i de licors que va plegar a Espanya amb aquesta figura, però que després per una llei sobre la publicitat a les autopistes i carreteres, els catalans vam aprofitar per desmuntar-lo. En canvi, la resta del país es va quedar com a símbol nacional o alguna cosa així.
Bueno, reto 1 conseguido. ¡Guau! Monegros 2021 amb el BMW Motorrad Club Catalunya. Uau! Quina imatge més maca! Déu-n'hi-do, el Toni Villascusa li fot canya, amb un Adventure. El nostre cap de ruta és un gran pilot de off. Sí, sí. Bueno, són les 9:30, portem quasi una hora i mitja, quasi una hora i 2/4 dalt de la moto, i en off una horeta, segurament. I de moment, espectacular. Hem pujat a veure el toro, ens hem fet una foto xulíssima, ara hem passat per un track molt xulo, molt fàcil, molt ràpid, però divertit. I ara estem en un camí asfaltat, amb una carretera asfaltada, de molt bon asfalt, per agafar, mira, ja està, d'aquí 1 quilòmetre la següent pista. Així que a gaudir el dia, que demà toca burro. Paradeta per visita a zona de la Guerra Civil. Paradeta turística. Som a unes trinxeres de l'època de la Guerra Civil i són una passada. Estan restaurades, evidentment, perquè està molt ben conservat, però superxules. Galeries que donen tops a tota aquesta muntanya, i des d'aquí hi ha grans vistes a tots els punts. L'ataque! Déu-n'hi-do! Molt xulo. Molt bé, acabem de sortir. Hòstia, ara han fet el tram més complicat dels 2 dies, crec. Una pujada amb molta pendent, amb molta pedra suelta i pedra grossa, de més, que, hòstia, ens ha vingut per sorpresa sense avisar. I, hòstia, ens ha sorprès. Tanta sorpresa ha sigut que no he pogut gravar. 8 years old and he's kicking and screaming. I'll only go to school if you give me a reason. The kids are really mean and I already know
things there. Això ja no és Monegros coneguts, no és la imatge que tens de Monegros d'àrid, sinó més aviat és bosc. Him showing up late, but he makes it to class just to stare out the window and the clock in the back. He daydreamed away to a sky so gray. Everything simple is driving him mental. Wishing every day that something would change. Instead his dad makes him play ball by the bay. Aquesta pujadeta ja que estem fent ara des de que hem parat. Aquestes pistes són més exigents, però bueno, factibles, factibles. Factibles si venim d'un dia de off com vam vindre. Wow, que xulo! 15 years and he's drowning his sorrow. Smoking weed, drinking cheap liquor out the bottle with a bunch of fake friends. Cause he tried to fit in, but it wasn't working. Ran it with the law about a dozen of times. Nothing too bad, just a few suburban crimes. Still he says to himself, Que guapo, tio! Estic xalant! Què, Francesc, guai, eh? Puta mare, tio. Estic xalant, tio. Xulíssim, Toni. Estàs guapes, eh? Hòstia, tio. Ens estem graduant, eh? Sí, sí, sí. I a més, millor això el segon dia. Hòstia, tio. I sense avisar, ja, vinga, pum, pum, és així. Sí, sí. Tu trobes i llavors tu passes. Que guapo. Després pugem a dalt, eh? El que passa que a dalt és pujar, girar i baixar. Vale. Llavors el que fem és fem aquí unes fotos o si vols... Bueno, som a dalt de l'ermita. A dalt de tot. what are you doing? You don't deserve this. Don't you know nobody will ever understand the person that you are? Learn to hold your own hand. Get your shit together and lose the way. You'll never be what you want, no, not with that face. He started writing all of his thoughts on paper. Realized music made life so much greater. 100 pounds down, he looks so different now as he plans his escape from a crooked hometown. He does all that he should. Déu-n'hi-do. He misunderstood. This is a story about a broken boy with his headphones in just to block out. Bueno, de tornada. Hem pujat a dalt de l'ermita, la pujada impressionant, la baixada no tant, tot i que tenia una curva complicada. Wondering if it gets Però bé, if he's always gonna be bé, bé, bé. together. Ara estic tenint feeling amb la moto i tot i que no em puc... no em puc relaxar. D'allí dalt venim, d'allà dalt. The right path, but sometimes he wonders if he grew up too Aquella ermita, fast on the little thing. que la pujada fins a dalt l'ermita fa una miqueta de collone, perquè és una pista circular amb un radi molt tancat i, hòstia, hi ha un precipici amb un game over. And if it gets better, if he's always gonna be empty forever. So he gets lost trying to find another way back home. As he walks the world alone. Does it get better? Does it get better? As he walks the world alone. Uau! Quina passada! Ho estic gravant, no? Espero que sí, eh? Realized music made life so much greater. 100 pounds down, he looks so different now as he plans his escape from a crooked hometown. He does all that he should. Why is he misunderstood? This is a story about a broken boy with his M'he equivocat al posar primera allí. Però prueba superada, és qüestió de gas. Quan t'equivoques de marxa, gas, gas. Ai, embrague, embrague. and if it gets better, if he's always gonna feel empty forever. So he gets lost trying to find another way back home. Passant per una zona molt tècnica ja de baixada o de pujada, no ho sé. Ara al principi estem baixant. Little things. Tècnica i divertida també. Not himself, but sometimes he wonders if there's somebody else who takes the same road, but he'll never know, 'cause he walks the world alone. This is a story about a broken boy with his head. Anem bé amb el track.
Uau, quines vistes espectaculars! Estem dalt del Congost. Uau! Últim dinar a Sariñena, a la ruta de Monegros. ¿A que sí, Miquele? Toni, boníssim. Hola, què tal? Són les 3:16 minuts, un quart i un minut de 4, com dirien els catalans puristes. I ara comencem la ruta de la tarda, un dels plats forts del dia segons el nostre cap de ruta, Toni Villascusa. Y ahí vamos, després de dinar a Sariñena, un bon menú. La veritat és que per aquí es menja de conya. Doncs ara ens dirigim cap a una zona que diuen molt maca, Los Tozales o alguna cosa així, ha dit. Crec que són unes formacions. Ara comença. Com es diu això? Los Tozales, dius? Tozales. I què són? Formacions de... Vale. De terra. Vale, guai. Vale. Pensa que hem de gravar el dron, quan me diguis? Vale. Vale, guai. Fuck you, any mom, any sister, any job, any broke ass car, and that's just your car. Molt bé. Los Tozales. Unes formacions geològiques. Jo sí que no ho sé. Unes formacions de terra i pedra. Curioses de veure, ens han dit. I a veure què tal. My friends asking questions, they never even liked you in the first place. Dated a girl that I hate for the attention. Ah, sí? Ja els veig. Ja els veig, els Tozales. It's like you'd do anything for my affection. You're going all about it in the worst ways. I was into you, but I'm over it now. And I was trying to be nice, but nothing's getting through, so let me spell it out. Què passa aquí? Surto no, espera. Bueno, estem al Tozal Solitario, que és això d'aquí. Aquesta formació, l'emnarosió del vent, ha fet aquesta forma. Per arribar per aquí hem tingut que fer una pista de molta sorra, però la sorra justa, no havia massa... havia la suficient perquè fos divertit, però que no fos massa complicat. I després una pista de grava. I ja està, aquest és l'objectiu, arribar al Tozal Solitario. I ja està, ara ja retirada. Tozal Solitario, ens ho marca aquí. Vale? There's a starman waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. There's a starman waiting in the sky. He's told us not to blow it, 'cause he knows it's all worthwhile. He told me, let the children lose it, let the children use it, let all the children boogie. Doncs molt bé, encara estem per pistes de Monegros, però pràcticament aquí s'acaba la nostra aventura per Monegros. Ara ja anem a buscar l'asfalt.
Així que ja avui podem donar la jornada per concluïda. Com a conclusió, un cap de setmana de off brutal de matrícula. D'aquestos caps de setmana que et condeixen i que ostres, que acabes cansat però molt, molt satisfet. La veritat és que, uau! I a més, m'ha anat molt bé per afiançar confiança en l'off. I sí, avui, ostres, reconec que ahir vaig començar a temps i no me vaig acabar de trobar del tot el gust, més cap al final sí. I aquest matí, que anàvem molt a poc perquè sabia que el dia era més tècnic, m'ha acabat sent el millor dia de tots. Brutal, brutal! A més, els companys hem fet una pinya i són molt bona gent i ens ho hem passat molt bé. I com no, agrair també al Toni Villascusa, impressionant. A més, té un pilotatge en off brutal amb aquesta bèstia. Molt bé, molt bé. La veritat és que els 2 dies ha estat l'equilibri perfecte entre dificultat, facilitat i divertiment. Així que no em despedeixo aquí i fins a la propera ruta. Adéu!